Explicaré una miqueta uns antecedents, l'anàlisi de la problemàtica i les línies per les quals volem treballar per solucionar el tema de la problemàtica dins de la quarta calabratjada. Bé, el Port de Calabratjada, per fer una petita pinzellada, doncs, a dia d'avui està estructurat d'aquesta manera. Té una concessió administrativa del Club Nàutic en la zona del Ponent amb prop de 160 amarraments. Té una zona de gestió directa per Port de Balears, que és tot la resta, en la qual tenim una petita esplanada d'embarcacions en sec i tota una zona d'embarcacions de base, embarcacions de trànsit menors, golondrines, pesca i tota aquesta direcció que antigament tenia una funció de trànsit en Menorca, però que a dia d'avui són zona de trànsit d'embarcacions de base de l'estiu. I, com dèiem, aquesta és la configuració actual que prové, per fer un petit resum, doncs, a nivell de precedents, prové, com la majoria dels ports, d'una doncs, raconada, un cert de protecció natural, en la qual les embarcacions hi amarraven, i amb unes diferents infraestructures, i que en un moment donat, doncs, l'any 1933, es van començar les obres del primer tram del dic de Bric. Com podeu veure, un dic basat en una escullera i en un espatlló vertical, i que després d'una aturada entre el 35 i el 40 doncs va quedar acabat en primera fase. A l'entorn de l'any 55 hi va haver uns danys i val la pena recordar, perquè com deia el conseller doncs és una referència al que avui dia volem evitar que torni a succeir. No? Doncs un temporal va destruir gran part d'aquest dic i va obligar a fer unes obres de reforç i finalment aquesta segona alineació, i va quedar aquesta configuració en la qual veiem doncs, la dàrcia de comitè de l'agència directa i la zona on actualment estava el Club Nàutic, doncs, que encara estava en un estat verge. La configuració actual del port prové dels anys, dels començaments dels anys 70, en el qual principalment el que s'hi va fer és aquesta nova alineació del dic i que és la principal problemàtica que s'ha de solucionar a dia d'avui, que com veurem explicar una miqueta més endavant, doncs té una certa deficiència de disseny i dimensionament i que ocasiona les principals preocupacions estructurals i funcionals de la RIC del Port de Calabratjada a dia d'avui. Aquesta problemàtica principalment se centra en dos temes. Un és l'estructural funcional i un altre és el de la distribució logística, que com deia el conseller, de l'esplanada en la qual dona resei aquest dic i és l'organització de superfície. Aquestes problemàtiques que dèiem estructurals i funcionals, doncs bàsicament hi ha un problema estructural i és que la part de les zones constant i el format de disseny del dic doncs a dia d'avui ens ha donat, no s'aprecia molt a la fotografia, però fins i tot tenim forats que travessen de la part exterior a l'interior del dic en episodis de forts temporals. El dic mostra a dia d'avui signes de tenir certs moviments i s'hi aprecien crulls degut a aquests moviments quan hi ha embatalonatge. I tota aquesta problemàtica estructural doncs, acaba repercutint en aquest edifici adossat en el dic, que té magatzems, una cantina que a dia d'avui estan pràcticament inservibles, uns vestuaris també, que s'han d'anar reparant de les portes, degut a aquests problemes estructurals que en definitiva significa entrada d'aigua, cruïts, etc. I que, com podeu veure, doncs, és una problemàtica que prové de que el disseny del dic no garanteix la protecció enfront d'un esforç que acaben rebessant per sobre del dic. Aquesta mateixa problemàtica del rebàs de l'onatge per sobre del dic doncs és una problemàtica en si mateixa. El propi rebàs és una de les funcions d'un dic de protecció, evitar el rebàs. El rebàs de l'aigua en
situacions de força temporals doncs, implica, més enllà dels danys que puguin generar a nivell estructural, doncs, problemàtiques de funcionalitat i seguretat en les zones regenerades absolutament del TIC. Coneixeu els que viviu al port de Cala Ratjada, doncs que aquestes situacions doncs, han arribat a rentar les torretes de serveis de la zona del moll adotat en el TIC i, evidentment, doncs, problemàtiques de trencament de mar, retirant ja les embarcacions que ja estan avaluades. I, d'altra banda, aquesta manca de funcionalitat del TIC també repercuteix en problemes d'agitació interior. Tota aquesta aigua que entra tant de rebàs com per difracció o falta d'abric en el morro doncs acaben generant tots uns fenòmens d'agitació interior que en definitiva doncs, penalitzen la funcionalitat del port. I aquesta és una problemàtica de la qual evidentment som conscients i és el motiu pel qual sabem i prioritzem fer aquest projecte que ens doni resposta. La segona de les problemàtiques o de les possibilitats de millora que tenim és un tema ja d'ordre logístic intern, que és aquesta esplanada que tenim en la qual hi ha una acumulació d'usos que considerem poc ordenats i que no garanteixen ni la millor funcionalitat ni el millor aprofitament i a vegades fins i tot la seguretat, perquè si barregen usos industrials o comercials com són la pesca i la benzinera, doncs amb aparcament, amb flux de passatgers, de les excursions de Baldrian, etc., i que considerem que s'ha de millorar. La justificació tècnica d'aquesta problemàtica doncs, prové, com dèiem, principalment de l'onatge, d'un onatge que és important per les components principalment del llevant i del xaloc, que incideixen d'una forma més o menys perpendicular en aquest TIC i que donada la natura del fons i els calats del fons de l'entorn del port de Cala Ratjada doncs, fan resultar que la tipologia del TIC no sigui la més adient per garantir la seva funcionalitat que és la de protecció. Des d'un punt de vista de la planta, una de les problemàtiques que tenim és que els onatges de llevant i xaloc generen una difracció en el morro i una entrada encara d'agitació que acaben fent que l'interior del port tingui en certs episodis molta agitació i aquesta solució haurà d'anar en la línia de plantejar-se la possibilitat d'adossar algun morro que prolongui la protecció i eviti al màxim l'entrada d'onatge per la bocana del port. Pel que fa al rebasse i a les problemes estructurals pel que fa al problema del rebasse i problemes estructurals del TIC, com veurem ara quan recuperem la presentació, és tot un problema de disseny i dimensionament de la secció del TIC. Doncs és un problema del disseny i dimensionament del TIC. La problemàtica principal pel tema de rebàs i de problemàtiques estructurals és que el calat en la zona on està el TIC de protecció del port de Cala Ratjada està a l'entorn de 5 metres de fondària i aquests 5 metres, per un onatge relativament gran, tampoc no excepcional, doncs implica que l'onatge arriba en trencament. És a dir, l'onatge no arriba en forma com en aigües profundes, en forma sinusoidal, sinó que hi arriba en trencament i quan arriba en trencament i es troba un perdent vertical, produeix unes multiplicacions d'alçada i de rebasse que fan que superin la cota de coronació que està a l'entorn de 7 metres i fa que aquesta tipologia, que és molt habitual en dics, com per exemple aquí les Balears coneixem, en el port d'Eivissa,
que estan en fondàries de 20 metres funcionen bé perquè l'onatge incident no trencat rebota d'una manera menys energètica, però quan es produeix trencament, aquesta energia de l'onatge en el moment del trencament fa que un paravent vertical no sigui el més adient. Aquesta problemàtica fa que el dic rebi unes càrregues dinàmiques molt fortes i cada més aquests rebaixes que es produeixen superin aquesta cosa. De manera que la línia de solució d'aquesta situació, a priori, a falta que es facin els estudis de detall i els projectes que ho acabem de definir, però sospitem que pot anar a la línia d'haver de convertir aquesta alineació en algo més semblant a la que tenim en l'alineació inicial, que és el que es diu un dic mixte, és a dir, amb una zona d'escollera avançada que fa reducció d'energia de l'onatge front de l'espatlló i finalment l'espatlló que acaba de fer evitar el rebassament. Això implica que aquesta obra possiblement passi per una nova ocupació de fons marí davant del dic i que, per tant, serà una mica com ja avançàvem el treball de batalla de la tramitació ambiental d'aquest projecte. Darrere d'aquestes problemàtiques estructurals i de rebaixa, doncs tenim que hi tenim adossat aquest edifici actualment aquí, totes aquestes circumstàncies, tant de moviments degut a les càrregues com de rebaixes d'aigua per sobre, fan que aquest edifici estigui en molt mal estat, que quan es repara acaba tornant a espatllar-se i que, per tant, faci obligat buscar una solució, un projecte que solucioni aquesta circumstància de forma definitiva. Pel que fa a l'esplanada, com comentàvem, doncs tenim una esplanada en la qual s'hi combinen usos com la benzinera, aquest edifici de panyols, cantina, vestuaris, en principi vestuaris per usuaris de trànsits que tenim en aquesta zona d'aquí, tenim una zona amb unes pèrgoles amb un cas d'esperment d'aquí, que és de les golondrines que estan allà, les embarcacions de pesca amb les seves zones d'extesa de xarxes, i fa que, en definitiva, hi hagi una barreja d'usos d'aquí que considerem que avui no està prou bé resolta, que es podria optimitzar i donar més seguretat. I tenint en compte que s'ha de fer una actuació a la part més estructural del dic, serà un bon moment per aprofitar i fer també tota una ordenació interior que acabi de millorar la funcionalitat de les esplanades. Tots aquests conceptes tècnics, com avançava, doncs s'han de resoldre en el marc d'una sèrie d'estudis i de projectes que d'alguna manera tenen aquesta estructura. Hi ha dues línies principals d'actuació, que seria la reparació i millora del dic des del punt de vista estructural i funcional pel que fa a les condicions de ric enfront a l'agitació, i una segona part que seria la reordenació d'aquests usos i millora de la funcionalitat de l'esplanada i dels usos que s'hi desenvolupen. La primera part, la millora del dic de ric, doncs duria aquestes fases d'execució, d'actuació i d'estudi, que seria una primera, un estudi d'alternatives, això que avançava de paraula, de que considerem, sospitem que la solució pot anar en una certa línia, doncs evidentment s'haurà d'analitzar primer, amb un primer estudi que faci una anàlisi del clima marítim, de la propagació i com reacciona a l'interior de la dàrsena i el dic, estudis ambientals previs, estudis geotècnics, i que en tots aquests estudis previs de les circumstàncies que envolten el dic, fer una anàlisi d'estabilitat, funcionalitat, etc. I en definitiva un estudi que doni les línies principals del que hauria de ser un projecte d'actuació que garanteixin la garantia estructural del dic, la reducció d'aquest rebasse i la reducció de l'agitació interior. Un cop fet aquest estudi i traçades les línies principals, ja és el moment de contractar un projecte que les desenvolupi. Ja tenim dos documents bàsics, que són el projecte bàsic i la memòria ambiental, que permeten, en definitiva, la tramitació d'aquest projecte en què, com dèiem, el cavall de batalla serà l'avaluació d'impacte ambiental. Aquí entrem en una fase que se sap quan se comença, no se sap quan s'acaba, però que haurà de ser un esforç de totes les administracions i entitats involucrades perquè tirem endavant de la forma més àgil per arribar quan abans a, finalment, amb totes les possibles modificacions que hagin sorgit, doncs redactar un projecte constructiu i unes obres de remodelació, que és finalment l'objectiu d'aquesta proposta.
s'estima, evidentment amb totes les reserves de que a dia d'avui encara no tenim un projecte com a tal, però s'estima que aquestes obres podrien tenir un pressupost en l'entorn dels 6 milions i mig d'euros. D'altra banda, pel que fa al projecte de reordenació interior, és un projecte molt més senzill, tant des del punt de vista tècnic com des del punt de vista de tramitació, en el qual igualment s'hauria de fer un estudi d'alternatives per definir els objectius principals i les principals solucions per a aquesta ordenació d'usos, un projecte bàsic per a la seva tramitació, que en aquest cas, des d'un punt de vista ambiental, donat que no són obres que afectin el medi marí i queden dintre de la zona portuària, no requeriria una tramitació ambiental, però sí una tramitació administrativa per tal de informació pública, i finalment un projecte constructiu i unes obres que s'estimen en un pressupost a l'entorn d'un milió d'euros. Un altre cop amb les reserves de no tenir encara un projecte que ho pugui acotar millor. I, en principi, aquestes dues línies d'actuació, amb les reserves que les tramitacions ambientals puguin allargar-se més o menys, esperem que en els dos anys i mig que ens poden quedar d'aquesta legislatura i, en definitiva, dins del que pot ser el nostre programa de feines, esperem que es pugui començar de forma immediata, que hi som, i tenir les obres acabades abans no acabi l'any 2019. I això és tot, i a disposició de la vostra disposició si hem acabat tot per donar consulta. Gràcies. Si voleu demanar alguna cosa a nivell tècnic, que volen explicats, que és vegades és un moment. Jo, una pregunta és, s'ha tingut en compte en cap moment fer profunditzar, o sigui, fer un remor? No, fer millores de calat, vol dir. Sí, jo de calat, perquè els remats en molls que s'han de dir, hi ha molt poques fonts, hi ha pràcticament un metro, però hi ha moviments, en tan poca d'aigua, és un tou. En principi, no és un tema que s'hagi estudiat, perquè no s'havia detectat des d'un punt de vista funcional per necessitat de l'operativa de les embarcacions. Ara bé, si des del punt de vista de l'agitació interior, que és un dels temes que s'han d'estudiar i com deien s'han de fer estudis aquí amb marítim d'agitació interior, resultés que una de les actuacions necessàries i que donessin solució a l'agitació interior fos una millora de calats en algun punt, doncs podria ser que aquesta actuació s'incorporés en el projecte com una de les línies de millora. Però, sincerament, a priori no se'ns havia acudit que pugui ser una solució a aquest tema. Però, si és el cas, s'està reunint. No sé si és una solució, el que sí que som els presidents de Covid, això dos. Si s'ha mitjat l'actuació dels temps separats, o sigui, tenim una imatge d'arrossegament, que s'ha de fer el món i una imatge de terminals aquí, si il·lusió sigui estar tots plegats. Tot això no és possible si no hi ha una fondària. Se'n marca tot l'assegament, doncs hi ha una certa fondària. Tots els que han mostrat el pal, una redistribució, les funcions, les fonades i tot això, tot passa perquè la casa va fer un poc d'una altra manera, que no és possible una fondària actual. En qualsevol cas, tal com ha dit el conseller, això són uns projectes que els desenvoluparem buscant consens, i a la vista d'aquest comentari us animo que si aquesta és una inquietud vostra ens la poseu sobre de la taula perquè la fem entrar com a criteri dins d'aquesta roda de l'acció d'usos. Una pregunta. Aquí és la problemàtica que sempre hem viscut des dels ciutadans o dels turistes, és que tenim un moll que està tancat a la mà, o sigui que s'autoritza l'estigó evita que se pugui moure des dels bars la mà, no? Dins d'aquesta remodelació que vol dotar-la, si hi ha previst la baixada de l'autoritza l'estigó o no? En principi no, és un tema que ja ens havia arribat, perquè entenc que de la mateixa manera que posa vostè serà una preocupació més generalitzada. És un tema que efectivament des d'un punt de vista tècnic es podria abordar en una situació com aquesta, quan estem parlant d'obres que redueixin el rebassament de l'estructura en definitiva,
tècnicament es podria abordar aquest tema, perquè en definitiva estem parlant d'això, de la necessitat entre la cota de coronació, les estructures de protecció frontal, etc. Ens preocupa molt el tema de l'impacte ambiental. I hem de tenir en compte que cada metro que li reduïm a la cota de coronació actual són metros que li hem d'afegir d'escullera davant del dic, si aquesta és la solució que finalment surt. I això ens podria complicar la tramitació ambiental. De tota manera, són alternatives que es poden estudiar dins, com dèiem, de tots aquests estudis que s'han de fer, i és una alternativa que podria anar a tramitació ambiental i tenir en compte l'equilibri entre la reducció de l'impacte paisatgístic, que seria reduir la cota, i en canvi l'augment de l'impacte directe sobre les espècies marines, en definitiva la Posidònia, que implicaria aquesta reducció de cota. Per tant, és un tema que tècnicament el tenim en compte, però que no tenim clar que sigui una línia que no ens pugui complicar una mica la vida. Però es tindrà en compte i es posarà sobre la taula també. Es contempla la possibilitat de fer un espigó paral·lel que serveixi com a trencaones? Aviam, no, encara no ho contemplem perquè, com us deia, l'únic que entenc, les primeres coses que em prenen a la imaginació per donar-li una mica la línia d'explicació, però realment aquesta mena de solucions vindran d'aquests estudis, d'aquests projectes que hem de fer. Si t'haig de donar una resposta, crec que aquesta línia d'actuació tindria un impacte no assumible des d'un punt de vista ambiental. Són solucions que efectivament existeixen, és una mica la línia de solució que té el dic de Son Blanc de Ciutadella, no? però que per donar solució a la ratjada crec que seria una actuació des d'algú molt més cara, perquè són obres exemptes i amb un impacte ambiental no crec que fos assumible. Jo vull demanar, la idea aquesta de poder fer un fort que pugui acollir els mini creuers, a veure si amb aquesta reforma s'està contemplant aquesta possibilitat. No, en principi no. La qual cosa no vol dir que es pugui descartar com una altra actuació. És a dir, el port no requereix grans actuacions per rebre minicreuers, entre altres coses perquè quan es parla de minicreuers normalment estem parlant de creuers que puguin venir a fondejar a l'exterior del port i que després fan l'embarc i desembarc de persones mitjançant embarcacions de barqueig pròpies, de qual cosa vol dir que estem parlant de que per donar servei a aquestes embarcacions, al igual que es fa a dia d'avui a Ciutadella, per exemple, doncs l'únic que s'ha habilitat a l'interior del port és una línia de trac on les embarcacions de barqueig fan aquest servei i, en tot cas, unes petites instal·lacions de recepció per temes de seguretat, etc. Són unes actuacions menors